Molt bones companys, entre tots estem fent que la trobada del 4 de febrer sigui una cosa molt potent i volia donar-vos unes indicacions sobre els xops. Els xops, com vam parlar a la formació del 21 d'octubre, és un efecte percussiu que és bastant no acadèmic, amb el qual tenim bastants punts de vista i cadascú ho fem una mica tenint en compte diferents elements. Vinc a donar més truquillos per fer aquests xops. Primera de tot, teniu en compte que estigueu molt, molt, molt al taló. O sigui que hi ha gent que diu, va, faré el xop aquí al taló. Això no és taló per fer el xop. Realment taló és quan els dits estan a sobre de les cordes. Això facilitarà molt que fem els xops. La segona perquè soni el xop és que tinguem realment resina posada fins al final de l'arc, ¿vale? Perquè si no podem estar fent el xop i no sonarà. ¿Vale? Una tercera part, un tercer truquillo que podem fer és la inclinació. Moltes vegades els nostres profes, o nosaltres que som profes, estem insistint als alumnes de tocar en aquesta inclinació que facilita el control de l'arc. Però per fer el xop facilita bastant més tenir la inclinació contrària cap enfora, ¿vale? I l'última i més important seria tenir el pes del braç i de la mà com a motor per fer aquest xop. Pels que ja sapigueu xop, ¿vale? Vaig al segon, al 2.0, que seria caiguda i aixecada, caiguda i aixecada, com si estiguéssim encenent un misto. Aquesta energia que fem és la mateixa d'aixecada. I el 3.0 del xop avui serà un superaccelerat curs de xop, serà combinar a prop i lluny. A prop i lluny. I normalment el de lluny és el que serà el 2 i el 4. I així combinació, 1, 2, 3, 4, podem fer les corxeres i tenim un xop que ens quedarà de rexupet. Ens veiem el 4 de febrer, ens fa molta il·lusió treballar amb tots. Gràcies. El violí 2. Violí 2 començarem tocant com si es tractés d'un ukelele o una guitarreta. Col·locarem el violí damunt del pit, amb la mà dreta i amb les ungles, les parts que toquen l'ungla, és amb les que tocarem les cordes. Si vaig cap a baix amb el dit índex, si vaig cap a dalt amb el dit polze. Veureu que al principi hi ha unes notes escrites amb una X, amb una X. Vol dir que estan mutejades. Com mutegem? Amb la mà dreta, lleugerament, la col·loquem damunt del batedor. El patró rítmic de la part B hauria de sonar així. Trobada Fidel de l'any 2018 del Fidel Congress. Jo sóc Felipe, el profe de viola, bueno, el viola del Quartet, i us explico una mica les coses més estranyes que apareixeran a la nostra partitura. Al començar en la intro tenim un símbol que és així, un triangulet. Aquest símbol vol dir que hem de fer percussió a l'instrument. Jo el que faig és fer percussió amb aquest dit, el dit gros, a la caixa de l'instrument. Vale? El 2 i el 4, com estan escrits, i si no, podem tenir l'instrument agafat i fer la percussió aquí, o fer la percussió aquí amb aquesta mà, així, amb el dit que vulguem, però sempre a la caixa de l'instrument, a la fusta de l'instrument. La següent cosa que volem aclarir són els harmònics de la part B, tant de la B1 com de la B2 de Ibiza Sunshine. Apareix un harmònic, que és aquest, que és el que fem amb el tercer dit, sobre la corda re i la. Els alumnes que tinguin menys nivell, que aquest harmònic sempre és una mica difícil que soni, doncs poden fer tranquil·lament aquest. I els alumnes que tinguin menys nivell, ens interessa sobretot que sigui les notes re i la, re, la, corda oberta. Vale? I per últim tenim l'efecte que més il·lusió farà als alumnes, segur, que és l'efecte de distorsió que tenim a la part B2, ja tirant, bueno, quasi al final del tema. És un efecte que l'hem dit distorsió, però és fer una mica de soroll amb l'instrument i l'arc.
arrossegant els dits per sobre de la corda i canviant de corda, soroll. No ens interessa un efecte en concret, que sigui soroll. Sobretot, la cosa important és que la sortida, quan comencem a tocar notes definides, sigui superclara. Vale? Toco una mica com hauria de sonar. Vale? És aquest efecte així soroll, sobretot. Els encantarà als alumnes. Hola, xelistes de la trobada Fidel. Aquí estic de nou, sóc Felipe, el de viola, un altre cop. Ara us explicaré una mica les dues cosetes que apareixen així més estranyes a la part de cello. Agafaré un instrument així com un violoncel i us explicaré les dues cosetes que apareixen. A la part de les tornades, els estribillos, a cada estribillo, cada tornada, tenim com un quadradet així que hem fet servir aquesta nomenclatura amb RH, que vol dir right hand, perquè la farem amb la mà dreta, i és només fer una mica de percussió golpejant les cordes contra el batidor. ¿Vale? Com quedaria amb l'escriptura? Seria amb les notes i el cop, seria així. Ui. Per ajudar-nos a caminar en aquesta part. I el següent efecte de cello que tenim és a la part B, tant B1 com B2, que es repeteix igual. És un efecte també percussiu, però en aquesta ocasió, en comptes de a la corda, farem servir la caixa de l'instrument. Està escrit com un triangulet i una plica, i l'efecte seria aquest. Tenim les notes i després la percussió. Thank you.